Es busquen més de 350 persones per a treballar en la campanya de cítrics de la Comunitat Valenciana. El sector ha vist que cada any és més complicat trobar personal qualificat i moltes empreses i cooperatives comencen a recórrer a agències de treball temporal per a trobar-ne, sobretot per a treballar als magatzems. En esta empresa de treball temporal busquen personal per a la campanya de la taronja que acaba de començar. En total, més de 350 persones per a cobrir diferents llocs en magatzems. Des d'encaixadores, capaceadors, carretillers, maquinistes, calibradors, tot per a la posada en marxa de la campanya. La dificultat per a trobar personal ha fet que moltes empreses i cooperatives recorreguen a aquest tipus d'agències que també se les han d'enginyar per aconseguir candidats. Fem un flyer que eixim al carrer a buscar-los. Podran accedir mitjançant un QR a la nostra pàgina web específica en les ofertes de la campanya del cítric i del caqui. Un problema que no només afecta als magatzems de cítrics, sinó que també es trasllada al camp. Perquè hi ha una demanda de mà d'obra en el camp, no sols en la recolecció, sinó en totes les tarees de cultiu que avui en dia té que desenvolupar un agricultor, però sobretot mà d'obra especialitzada. Des d'ava entenen que s'ha de recórrer a les ETTs per a trobar personal i temen pel futur. I si ara és complicat, no vull parlar ni vull pensar en futur, perquè la gent va abandonant el camp, cada volta n'hi ha menys agricultors professionals i aquests problemes se van a acabar en el futur. En alguns dels llocs oferits sorgeix incorporació immediata.